Ara sí. Bon dia, bona tarda. Soc el Joan Gibert i soc el responsable de desenvolupaments d'intel·ligència artificial a l'Hospital del Mar. I res, abans de començar, volia puntualitzar que aquesta feina ha estat feta per un company meu, que és el Xavi, que avui no ha pogut estar aquí. I és un projecte que estem desenvolupant, diguéssim, en l'Hospital del Mar, però és un projecte en col·laboració amb la Fundació Salut Empordà i també amb molta ajuda per part del Siscat, del Sindicat. I una mica el que veieu en el títol. La nostra idea és, doncs sí, fer projectes petits, començar, no?, fer progrés caminant, veient com realment podem arribar a desenvolupar algoritmes que potser poden ser útils per a la pràctica clínica en espais concrets, amb biaixos específics, i veure si aquestes solucions allà doncs, realment poden ser útils comparat amb els desenvolupaments generalistes, no?, o inclús els desenvolupaments comercials. Des de fa 3 o 4 anys a l'Hospital del Mar ja portem un temps, no?, pensant en quines són els diferents punts on creiem que la intel·ligència artificial, no?, doncs pot ajudar d'alguna manera a millorar el maneig dels pacients, no? Aquí simplement us he posat un esquema d'un patient journey, és principalment d'un pacient d'oncologia, ¿vale?, on se li fa primer doncs, un screening, no? Després tenim un procés que és principalment radiologia, no? Tenim tota la part del diagnòstic, que aquí doncs, tenim anatomia patològica, diagnòstic molecular, etc., i tota la part de tractament, no? Llavors nosaltres hem detectat diferents punts, no?, a l'escreening de radiologia, per exemple, no?, que avui és un dels casos on... Avui és el cas que presenta el desenvolupament, però també en tenim d'altres tant aquí com a nivell diagnòstic amb anatomia patològica o inclús a l'hora de predir resposta a tractament. ¿Vale? Llavors, tots aquests desenvolupaments que anem fent, que hem anat fent durant el llarg dels anys, clar, la nostra intenció és desenvolupar-los i intentar veure doncs, si aquestes solucions doncs, són útils pel nostre dia a dia a l'hospital. No m'aturaré gaire aquí, ja el concepte d'intel·ligència artificial el coneixeu tots, no? És donar-li molts exemples d'una categoria, en aquest cas un gat o un gos, ho podem aplicar a qualsevol cosa, ho podem aplicar a radiologia, anatomia patològica, qualsevol imatge mèdica, i és això, aconseguir dades de forma retrospectiva, no?, per poder-li donar d'exemples amb les nostres etiquetes i poder entrenar aquests algoritmes. En aquest cas, i ja us dic, en el cas concret de la col·laboració entre l'Hospital del Mar i Fundació Salut Empordà, aquí nosaltres ens vam voler centrar en el càncer de pulmó, ja que és una patologia prevalent, és una patologia costosa, és una patologia mortal, i a més el diagnòstic mitjançant placa de tòrax és complicat. Al final sempre es necessiten proves complementàries, pot haver inclús, no?, falsos negatius. S'utilitza el sistema, no?, com a la mama, s'utilitza el sistema de doble lector, però pensem que si afegim una capa més, no?, de control, doncs poder som capaços de millorar una mica aquesta detecció. També pensem que fent servir aquesta tecnologia inclús podem recuperar imatges on al pacient no se li anava a testar per càncer de pulmó. Llavors, el pacient pot ser que, o el radiòleg pot ser que en aquell moment estigués centrat en buscar una altra patologia i que simplement ens pugui servir com a sistema d'alerta. ¿Vale? A més, placa de tòrax és una cosa, no?, que els hospitals en tenen moltes, que és fàcilment accessible i que és relativament barata comparada amb altres tècniques d'imatge a radiologia. Vale? Llavors, aquí el que vam voler fer va ser doncs, una primera recollida de dades. Això també ens serveix a nosaltres, no?, per saber on estan les dades, saber com comunicar-nos amb els nostres PACs, ara doncs, saber com comunicar-nos amb l'UDIAT de la Generalitat i veure com poder obtenir aquestes imatges a nivell legal, també. I el que vam fer va ser un exercici d'entrenament. Aquí li donàvem les nostres plaques de tòrax, vam utilitzar un parell, unes quantes arquitectures i vam veure a veure si érem capaços de predir
aquelles imatges que podien ser tributàries de tenir càncer. Per començar, vam obtenir una cohort històrica de l'Hospital del Mar, de 13 anys. Aquí vam detectar al voltant de 1.600 pacients que havien tingut càncer de pulmó i el que vam fer va ser, fent servir el diagnòstic de càncer de pulmó, vam agafar totes aquelles plaques que apareixien en un marc temporal de 90 dies, de 3 mesos. Llavors, aquestes les vam aconseguir agafar del nostre PACS, les vam anonimitzar, les vam transformar. En aquest cas no treballem amb DICOM, vam treballar amb un format d'imatge normal. I llavors vam agafar un grup control, diguéssim, de plaques, obviant l'època del Covid. Aquí en vam agafar poquetes, però vam intentar agafar una cohort de plaques que fossin representatives de totes les altres malalties que podia haver una placa de tòrax. Això ens ha passat en desenvolupaments anteriors, que si no intentàvem recapitular tota la heterogeneïtat d'imatges que pot haver-hi, al final el que ens trobem és que els models estan esbiaixats. Llavors aquí vam intentar controlar al màxim possible el grup control. En vam seleccionar aproximadament el doble. Podríem haver fet més, menys, aquest exercici el vam fer així. Aquí us ensenyo uns quants números, no em detinc gaire en els números perquè crec que la part de l'exercici era important, de fer la recollida de dades, fer l'harmonització de dades, fer els entrenaments. Us podeu observar que realment les mètriques són molt bones. Una mica la conclusió és que la majoria de models era igual que féssim servir, funcionaven bé, eren capaços de detectar. Aquí el problema principal és que aquest training set està fet amb l'Hospital del Mar, no? Que és el que diem. Aquí només sabem que aquest model sembla que funciona bé amb les nostres dades. No sabem a nivell prospectiu com funcionarà i no sabem com generalitza en un altre hospital. Per això una mica també, aquí teniu, abans de continuar, aquí teniu una mica també una interpretació de on s'està fixant el model. Això són mapes de calor que el que fan és recapitular, diguéssim, a quina regió es fixa el model a l'hora de donar el diagnòstic, a l'hora de donar l'etiqueta. Llavors, en aquestes 3 de l'esquerra, el model era capaç de detectar clarament on estava la massa tumoral i realment el mapa de calor era on detectava, mentre que en els pocs casos, aquest és un fals positiu i aquest seria un fals negatiu, en els pocs casos on s'equivocava, els mapes de calor es distribuïen una mica per tota la imatge. I estem ara mateix fent una mica de forènsics aquí per veure exactament per què, quina és la diferència entre aquesta imatge i aquesta, perquè el model s'equivoqui d'una forma tan garrafal, perquè és que no s'està fixant en cap part del pulmó. Com us deia, aquest és un projecte en col·laboració, volem veure com de bé generalitza aquest model entrenat a l'Hospital del Mar amb les imatges de l'Hospital de Fundació Salut Empordà. Llavors, ara el que estem fent és recollir aquestes imatges exactament amb els mateixos criteris. Hem detectat 573 pacients en una cohort històrica similar i estem construint aquesta cohort amb l'ajuda de l'UDIAL. I espero que durant les pròximes setmanes, els propers mesos, tinguem ja el dataset preparat i puguem fer el test set. Aquí poden passar 2 coses principalment, que generalitzi és fantàstic, ja ho tindríem. El més probable és que tinguem un drop, això és el que passa a la majoria de models, que tens un drop de la performance, en comptes d'estar a 97 o 98% d'exactitud, doncs te'n vas al 80 o 85 o 70. Llavors, en funció d'aquests resultats també acabarem de veure com gestionem això. Un cop aquí també ens agradaria veure com compara, com es compara aquests models amb els models comercials, amb d'altres models desenvolupats, per veure si realment, per intentar respondre també a la pregunta de quina pot ser la millor estratègia. Sembla que tot han de ser models molt generalistes, models molt grans, però
també podem posar aquesta comparativa sobre la taula. Per últim, 4 conclusions. És veritat que el nostre sistema, doncs, en el nostre set, en els nostres biaixos inherents, no? Funciona bé. Aquí jo crec que podeu estar d'acord amb mi. Aquests models detecten la majoria de càncers. Sí que és veritat, reconeixem que necessitem, no? Treballar amb la validació, en aquest cas amb l'acord de Fundació Salut Empordà. I a més, també ens agradaria, no? Amb aquest sistema de classificació, afegir-li també un sistema de detecció on fossin capaços d'alguna manera de mostrar al professional on es troba la lesió que el model ha detectat, no? Una mica en relació amb els mapes de calor i amb models desenvolupats a posteriori. Això és una mica tot. Donar-vos les gràcies. No em volia estendre gaire perquè segur que tots tenim gana. O sigui que, si teniu alguna pregunta, estaré encantat de respondre-la.